Plana excelsa i riallera, virginal ruscla de mel. Tu ets la joia falguera, tu el tresor de primavera que guarden els sants del cel. En tos camps fa bo de veure la vianda com hi creix, en marges d'on gust de seure, i mirant-te es riba a creure que tu i el cel sou el mateix. Com m'encisa passejar-me quan els blats són alts i verds, com un nin de mi oblidar-me i triomfalment sadollar-me en l'oratge d'eix deserts. És que talment apareixen aquests camps de blat granat a gegants que s'embesteixen i amb sorda remor es queixen els que terra han rodolat. La teva immensa riquesa no es conté sols en el pla. Per aquests contorns estesa, lo teu mantell de comtesa quin plaer dona de mirar. T'alces amb ma fantasia com reina xica i potent. Ets com un vas d'ambrosia, un somni de poesia. Ets com el geni del vent. És que Déu, quan feu tal obra, que sia bella a exclamar, amb sos dits els torrents obre, els dona abundor de sobre per ses cascades formar. Per fer-te potent, Regina, per fer-te gran i fidel, t'ha dat cingles per cortina, tova alfombra esmaragdina i per guarda Sant Miquel. Per amigues tens masies que s'alcen als teus voltants, són tes filles que al bon dies et daran mentre tu sies la glòria dels catalans. Ets humil i ets serena, l'encant de la Vall d'Olot, que puja a la teva esquena dalt de Santa Magdalena per gaudir-ne tant com pot. En Tafalda dorm el poble. És poble xic, en veritat, però la seva gent és noble i els homes tenen força doble que la gent de la ciutat. Pobles com tu a Catalunya convindria arreu trobar, gent que de tu mai s'allunya, sens vergonya l'eina empunya tot el dia sense parar. Per això em sento vanitosa de dir que sóc un fill teu, que ets la plana més formosa, més gentil, més candorosa que hi ha prop del Pirineu. La principal característica d'aquí de la vall d'en Bas, sobretot, és el fet de que és una vall formada gràcies al volcanisme. O sigui, la vall no té cap volcà, però van ser els volcans els que van condicionar aquesta morfologia de la vall. De fet, és clar, enlloc més trobem una vall de la Garrotxa, una zona de muntanya mitjana, doncs enlloc més trobem una vall tan plana com aquesta. Aquestes muntanyes, jo veig que aquestes, el seu poble aquí baix, sembla que les muntanyes ens abracen, que ens acullen, a mi em dona aquesta sensació, que ens acullen. I després quan vaig cap allà, que ja t'he dit que vaig cap als hostalets, semblen de vaixells, les muntanyes van fent així que semblen tot de vaixells. Doncs alguns d'aquests volcans, sobretot l'últim que va entrar en erupció a aquesta zona d'aquí, que va provocar el barratge del Fluvià, el volcà del Puigjordà, va emetre una colada de lava, va interceptar el curs del riu Fluvià i a partir d'aquí aquest espai de fons de vall es va anar omplint de sediments, dels mateixos sediments que transportava el riu, dels que li arribaven de la muntanya, i ara tenim una vall molt plana en un territori de muntanya mitjana, la qual cosa, doncs, diguéssim, és la principal anomalia i la principal singularitat que confereix a la vall d'en Bas. Per mi la vall, concretament a casa meu, és un vincle molt intern el que tinc. Jo recordo quan arribava a la vall de Bas, a dalt del coll de Bas,
I la meva visió de la Vall d'en Bas, de la Vall d'en Bas era arribar allà dalt i veure des de la Salut, tot a Falcàs, Puigdecam, no era el meu país. Tinc necessitat de tant en tant d'anar-hi. Me l'estimo. Una altra singularitat que té el municipi de la Vall és que tenim un fons de vall molt fèrtil, però les muntanyes que tenen al costat, per un costat Marboleny, que pertany al municipi de les Preses, però després tot el que és la serralada del Puigdecalm i el que entrem ja en el Coll Sacabra, Cabrerès, doncs totes aquestes muntanyes estan protegides per alguna figura de protecció. Què vol dir això? Que qualsevol cosa que hi fem, qualsevol intervenció, sigui de l'estil que sigui, qualsevol transformació, sobretot si és irreversible, ha de tenir en compte que es faci d'una manera al màxim de respectuosa, al màxim de tenint en compte els valors naturals, paisatgístics d'aquest espai i que això sigui un dels aspectes que primin en l'elecció de qualsevol tipus d'intervenció. És que la vall aquesta és un paradís, saps? Des d'aquí i vas aquí a les muntanyes i tens aquest riu i vas a veure els saltants d'aigua. Clar, jo poder perquè ho he viscut des de naixement, però esclar, jo em miro i se m'obre el cor, saps? El fet de disposar d'un territori pla i fèrtil fa que la seva vocació principal, que tothom li veu i que pensem molts que ha de ser la vocació principal de la vall, sigui l'agricultura. I ara veus aquests camps de blat de moro que podem fer 2 collites, que veus aquelles màquines de segar que amb un plaç, en 2 hores, te tallen. Això jo ho trobo, nosaltres encara ho recordo, les carretes, portar... Clar, això sí que ho he viscut. Perquè és clar que en aquest sòl tan fèrtil i de tanta vocació agrícola, quan hi va haver el tema de la concentració parcel·lària, el que es va intentar anar a buscar és una manera de racionalitzar aquest ús agrícola, no? Els terrenys de cultiu n'hi havia molta quantitat que estava separada. O sigui, i llavors la paraula concentració parcel·lària és perquè unir aquelles parcel·les perquè a l'hora de cultivar-les i tot això fos més fàcil de ficar-hi primer, llavors ja hi havia tractors i tot això, que no fossin parcel·les petites i era això, simplement, ja ho diu la paraula, concentració parcel·lària. Aquí a l'allà hi havíem de donar moltes voltes per anar i llavors ho van donar tot enganxat a la casa. Si nosaltres tenim aquí fins tota una peça. I aquí la gent que també tenia terres, doncs fer-les més juntes perquè un no tingués un tros de terra cap aquí, l'altre no tingués un tros de terra cap allà. La parcel·lària va ser, per mi, la parcel·lària va ser el canvi més important que hi va haver. I llavors el que vàrem decidir va ser anar a veure un poble d'aquells que havien fet la concentració parcel·lària, que ara no recordo exactament el poble com se'n deia, però era de la província de Madrid. I un dia, els de la Càmera Agrària d'aquí, a la Vall de Bas, doncs van fer uns quants, van dir anem a veure això, a veure què, que ens expliquin, a veure com ha anat. I vam anar allà i ens va semblar, ens van decidir al veure que sí, que havia anat bé i que havia donat resultat. Aquesta vall és així perquè ha tingut una sèrie d'usos i perquè aquests usos s'han basat en tota una geografia, una orografia i una explotació raonable del seu terreny i del seu sòl. No me'n recordo ara ben bé com fa de la parcel·lària, no sé els anys que fa, però bueno, és que no es passava, aquestes carreteres. S'ha dit, nosaltres aquí, llavors, amb els overs aquí, havíem de deixar estar sota la cau el cotxe. Tenim, sí,
allà baix, i portàvem sacs, perquè llavors anaven parts, les terres. Anaven sacs, i hem de carregar els sacs a coll allà baix i portar-los a Calvell. Per tot això de Can Trona, tot això de Jonetes, tot eren rocs, terra i rocs. De totes formes, hi va haver alguns problemes, com sempre hi ha, quan tothom diu jo aquesta terra l'he tingut sempre i ni ara no vingueu aquí ara de prendre'm aquesta terra i tal i qual, i hi va haver algun problema, però no de conjunt allò de dir no, escolta, això que volem proposar fracassarà, no, tothom va estar d'acord. La parcel·lària va ser una revolució bastant complicada per dividir i que tothom estigués content. Molt bé, jo ho veig molt bé. Això que hi ha gent que diuen que no, que era millor com no hi havia, com en Bas era en Bas i Sant Privat era Sant Privat i Joanetes era Joanetes, però ara a la vall, esclar, està tot, jo em sembla bé. I llavors també van proposar de fer un municipi sol. I esclar, això sempre, esclar, els que perden per exemple, Sant Esteve de Bas. Sempre havia estat Sant Esteve de Bas, un municipi amb un passat històric de molts anys i tot això, i llavors tot de cop desapareix i se'n diu la Vall de Bas. Abans la gent gran tenia temps per tot, Abans la gent gran expliquen, diu jo m'assentava una mica allà per a la fresca i venia un, venia l'altre, a fer petar la xerrada, i jo tenia temps de tot, diu, sembla ara que vosaltres no teniu temps de res. I abans anaven a l'Otapeu a marcar la gent. I ara aneu en cotxe, teniu totes les màquines que voleu per fer la feina més ràpid i no teniu temps de res. Sembla mentida que en 8 quilòmetres d'aquí a Olot que hi hagués la diferència tan gran de la forma de viure allà i la forma de viure aquí. El projecte del tren d'Olot és ferrocarril Olot-Girona, el va fer un senyor d'aquí Olot, el va demanar permisos i era l'any 1800 i pico. Es va concedir, van haver-hi transaccions d'uns als altres, fins que al final va haver-hi una empresa anglesa que el va portar a terme. Van començar la construcció per Girona i van arribar. En el 1902 va arribar a Sant Feliu de Pallerols. Allà va estar molt de temps, que era al final de la línia, i la comunicació amb Olot a través de la vall d'en Bas era a través de tartana, de diligència. Al pas de la vall, tant Sant Esteve d'en Bas com les preses, entremig també hi havia dos baixadors. Hi havia el baixador de Joanetes, que estava aquí al revolt de Can Gil, que simplement era un pal que deia Joanetes, la gent baixava allà i a peu cap a Joanetes, i després passant les preses, allà a Codella, just al trencant del creuament de la carretera, no a la casa aquella que hi ha més endintre, que en diuen que és un baixador, que no havia sigut mai baixador, era la casa del peó caminer. Allà hi havia el baixador de Sant Privat la Pinya. Aquí de botigues, aquí a Joanetes només hi havia una. I després vas i així, però vull dir, la compra més grossa, la gent la feia normalment. La gent de Sant Privat, els pagesos, i ho sé per la meva sogra, que és d'allà, els meus sogres, la meva senyora també, a mercat, a portar les gallines i la venda de coses, ho feien a peu fins al baixador de Codella. En mica va anar canviant i va anar passant a ser el tren del poble, el tren del pagès, era la mobilitat. En aquell temps encara no hi havia vehicles propis, la gent utilitzava el tren per anar amunt i avall, cada vegada veien que s'estalviaven temps, a part que servia com a rellotge,
hi havia molta gent, o per anar a l'escola, hem parlat amb gent d'aquí de la Vall d'en Bas, que vivien per allà a les cases a prop del túnel d'en Bas. Quan sentien el xiulet que sortia del túnel, corrents venien aquí a l'estació, tardaven el mateix ells baixant de joves correguent fins aquí a l'estació per agafar el tren, que el tren fent el seu recorregut. Agafaven el tren i anaven a escola a Olot. Anar, venir, anar als balls que es feien a Font Picant, a Mer, les festes majors dels llocs. Era un mitjà de transport de comunicació molt utilitzat per la gent d'aquí, del poble. Quan va desaparèixer el tren ens va semblar que res, però es va trobar a faltar molt. Perquè inclús no per anar a Olot, per anar a Girona. I per anar, havies d'anar a Girona al metge, o havies d'anar, agafaves el tren i llavors, no sé què va passar, si varen posar més teixes, no? Les obres del túnel de Bracons, d'uns 4,5 quilòmetres, avancen a bon ritme a la població usonenca de Sant Andreu de la Bola. De moment ja s'han foradat 24 metres de muntanya. Doncs ara mateix que s'està fent l'estudi del traçat i que s'han presentat al·legacions, han sortit a grans trets dues posicions. Una que s'oposa radicalment al que és la construcció d'aquest túnel perquè no compensaria, diuen, la destrossa ecològica, i una altra que accepta la construcció, però amb reticències. Les voladures i el moviment de camions i excavadores no s'aturen durant les 24 hores del dia. Tot i això, encara no es treballa a ple rendiment, perquè tot just s'està perforant al principi de la boca del túnel i no es pot utilitzar al màxim aquesta màquina jumbo. El túnel en si no ens preocupa, no? Preocupa, ja ho he dit des d'un bon començament, és l'accés al túnel, no? L'estudi de traçat del túnel de Bracons, que ha d'unir les comarques de la Garrotxa i l'Osona, està generant una forta oposició en diferents sectors socials de la Garrotxa. Paradoxalment, una de les obres més reivindicades a la comarca des de fa molts anys està aixecant ara molta controvèrsia. Aquest era el recorregut original del projecte. Durant aquests anys, les pressions d'Iniciativa i dels ecologistes han fet que el recorregut inicial patís lleugeres modificacions. Aquest eix és necessari per la Garrotxa, per Osona, per Catalunya, i té de passar més o menys per allà. Jo penso que es comença a parlar en un context en què la Garrotxa estava molt faltat de comunicacions, encara no s'havia fet l'autovia de Besalú i per tant ni els túnels de Castellfollit, i jo crec que alhora les dues infraestructures es van gestant. Es mira de buscar una sortida per la Garrotxa per treure de la falta de comunicacions amb la indústria que hi ha hagut sempre a la Garrotxa i tal. Suposo que també era una demanda important de tenir bones comunicacions, i per una banda, pel costat del Ministeri, es desencalla el que és el túnel de Castellfollit i tot el que és l'autovia fins a Besalú, i per l'altra banda, amb la Generalitat, s'està gestant el que és el túnel de Bracons, la sortida cap a Osona, que es deia. Que va sortir un projecte que va ser el primer, que va sortir exposat a la Fira de Sant Lluc, que encara ningú per aquí sabia gairebé res, i passava per tot el cantó de la muntanya d'aquí darrere de Sant Privat i tot això. Aquest projecte va quedar desestimat, ningú en va parlar mai més, i al cap de 10 anys o així, perquè ja fa molt de temps, recordo que era el 92, 94, que es va començar ja a tenir una cosa més sèria de què es faria, doncs
va sortir el projecte aquest que passava, més o menys diferent, una mica més diferent, l'han polit una mica, doncs per aquí Joanetes, que baixava per aquí. Bàsicament, tots els projectes de carreteres comencen amb el que es diu un estudi de traçat on hi ha diverses alternatives. Crec que una de les alternatives era per la zona de Vallfogona, cap a Ripoll. I, de fet, l'estudi, d'alguna manera, va analitzant tot i descarta això, i llavors el que sí que fan és, una vegada decidida que el corredor, quan parlo de corredor vol dir per més o menys on ha de passar el traçat, se li diu corredor, que és un sentit molt més ampli que es decideix que ha de ser per la Serra de Bracons o pel Coll de Bracons o per la zona de la Serra de Llancers i cap a Torelló, doncs es fracciona el projecte en diversos trams. Un ja es va fraccionar i es va executar amb anterioritat, que era tota la zona entre Vic, Manlleu, Torelló, i per tant aquest es va executar amb anterioritat. Després es va tornar a fraccionar en una segona fase del projecte, que era ben bé el que és el túnel de Bracons, i des de Torelló fins a la Vall d'en Bas, i es va deixar una tercera fase, que és la que encara s'està parlant avui dia, que és de com connectar i travessar Olot i les preses i tota aquesta part, que encara és una cosa que està sobre la taula. El túnel de Bracons era d'aquelles coses, ara, això, que et feia ànsia, que fessin, perquè és una muntanya que l'estimes molt, el Puigcerdà, que te'l fonedessin. Ara, si s'ha de ser sincer, s'ha de reconèixer que ha estat una cosa que et fa un favor, per anar a Barcelona. Nosaltres tenim un fill a Cabrera de Mar, saps el bé que ens va? D'aquí a Vic, a Granollers, una hora i quart des de la porta de casa. Vull dir que sí, que sap greu, però jo em sembla que tampoc ho han destrossat molt i molt, sincerament. Tot el que sigui futur, jo crec que tot el que sigui anar posant les coses a l'abast i si es tenen els medis, les comunicacions, és una cosa molt important. Però ara està molt ben comunicat. I ara encara més, perquè també tenim a Vic, aquí mateix. Quan es va haver plantejat sobre el terreny i es va veure una mica l'impacte que podia causar, sobretot aquí a la Vall d'en Bas, sobretot pel que era el sector de Joanetes, Sant Andreu de Bola, Joanetes, o sigui, per entendre'ns el que és la falda de Santa Magdalena, el Puigcerdà, tot això, vam veure que tenia un impacte molt gran. Però, esclar, això generava una cicatriu a el que era tota aquesta zona de la falda de Santa Magdalena és molt impactant, perquè no anava en túnel, anava a cel obert, amb trinxera. Quan jo dic en trinxera vol dir que anava una mica deprimit respecte al terreny actual, i sortia a la plana, a la cota pràcticament de baix de la plana, amb un cert terraplè. Com vam veure això, i vam d'acord amb la Generalitat, després hi havia el conseller que també estava, o sigui, una mica hi va haver sensibilitat en dir, home, anem a fer una carretera que va tenir molta oposició, que es va decidir des del govern tirar-la endavant, que quan ja s'havia iniciat va canviar el govern i va entrar el tripartit, que alguns dels membres del tripartit havien promès que si entraven en el govern paralitzarien les obres i que abandonarien Bracons. Quan va passar això, resulta que ja portàvem 1 quilòmetre del túnel excavat, i llavors va ser el moment que nosaltres vam plantejar, vam dir, bueno, escolteu, aquesta carretera es pot fer molt millor, podem encaixar doncs molt millor el que és la Vall d'en Bas, podem encaixar-ho molt més bé, i que sigui una carretera que s'integri molt més bé i passi més desapercebuda. Podem donar gràcies als túnels, perquè conèixer gent de tot arreu, perquè passa molta gent de molts llocs. Jo ho trobo molt bé. Mira, hi haurà que potser no els agradarà, però per donar vida al poble jo trobo que és perfecte. Clar, hi ha els seus pros i els seus contres, no?
doncs, que hi hagi el túnel és fantàstic perquè a nosaltres ens ha obert moltes coses, ens ha costat Barcelona, ho trobo genial. Si ve un turisme doncs, sostenible i allò, també fantàstic. El que passa que si es converteix en segons què i en que hi hagi moltes aglomeracions a tot arreu i tot plegat, clar, que jo entenc que nosaltres ho voldríem tot. Jo voldria poder anar a Barcelona ràpid i tal, però també voldria venir aquí, doncs com ara, no? Que no hi ha ningú, i no un diumenge que dius per un passo amb el cotxe, com aquell que diu. Ja ho entens, clar, ho miro des del meu punt de vista. Suposo que l'equilibri és difícil, però hauríem d'aconseguir. Hi havia por. La gent no volia sortir ni volia posicionar-se per por els que manen, els que per por jo demà vull fer un cobert allà i no me'l deixaran fer si em posiciono a favor del túnel. Molta gent venia i ho espiava aquí a darrere, com feien manifestacions i coses. Ho espiaven aquí a darrere amagats. Vull dir que la gent el que té és por de manifestar-se, de que en acabat siguin perjudicats per un altre cantó, que una mica ja és la política que s'ha tirat fins ara. Com s'enfilen les muntanyes aquí a la meva vall, com s'enfonsen els torrents en la vall, a la meva vall, la meva vall. Oh, quina vall. I com s'enfilen emprenyats com mones els ecologistes aquí a la meva vall. Per culpa de les pales de les excavadores que s'enfonsen fordant les muntanyes de la meva vall, fent gran estrany. Tot un detall. Salvem les Valls va ser una entitat que es va formar en el seu moment per gent d'aquí a la vall, per gent molt engrescada a defensar tot aquest projecte, a que les coses es fessin bé, i molta gent que s'hi va afegir i que ni tan sols era d'aquí a la vall. Tenim en Raül Valls, que és de Barcelona, i vull dir, aquell moment s'hi va afegir que no d'això, però és que ho veien una cosa que era com una mica d'aberració fer això aquí en un entorn tan petit. Llavors, doncs, ens hi varen començar a posar, tots anàvem tinguent idees, tots anàvem moguent coses, s'hi varen posar gent del Parc Natural, s'hi va posar gent de molts tipus d'aixòs, d'entitats, i es varen començar a fer coses. Es va fer la plantada de creus aquí davant, aquí al nostre camp. En aquell moment es varen fer moltes activitats aquí dalt les Joanetes, rossades o fesolades, més que rossades, em penso que van ser fesolades, i la gent participant, i molt bé, sempre ens varen tractar que érem una colla de hippies, una colla de desventurats, que res, que no valíem per res, i així es anaven tirant. Les travinelles cada dia es va pujant. Una decisió presa en un determinat moment té efectes encara en l'actualitat. I per tant, jo crec que les carreteres s'han de plantejar molt bé d'efecte més globalment. No es pot anar fent trossets, sinó que s'ha de fer un planteig global, un projecte global, i després anar-lo desenvolupant a trossets a mesura que es tenen diners. I no esperar a fer els projectes individuals que costen molt d'enllaçar, llavors. Jo crec que la gent ens hem de saber posicionar amb el que creiem. I si creiem que una cosa no ha de destrossar tot el que hem tingut tota la vida,
ostres, jo penso que cal que ens hi fem tots i no, ostres, mirar criteris de cadascú i guaita, com que a mi no em toca, jo no em mullo i no d'això. La gent s'ha de saber posicionar i jo crec que la continuació, si és que s'ha de fer en projecte nou, s'ha de fer molt bé, escoltant la gent de la vall i sobre el terreny, no sobre allà des d'un despatx, que costa molt poc de tirar una ratlla, sinó sobre el terreny i escoltant la gent i a veure què es pot fer perquè les coses es facin bé. I sobretot, si en aquest moment no hi ha els diners per poder fer d'això, no ho xafem per poder tenir el projecte. Fem-ho ben fet quan tinguem els diners.